D'entrada, us he de donar les gràcies i donar-vos la benvinguda en nom de la Federació d'Associacions de Veïns de Palma en aquest concert solidari, dels músics de la Simfònica i d'altres músics que també s'han volgut afegir en aquest acte. I agrair-vos en nom de tots ells la vostra presència. Particularment també jo he de donar les gràcies a la Federació d'Associacions de Veïns per haver-me convidat en aquest acte, per haver volgut que jo també formés part d'aquesta gran família i de dirigir-vos unes paraules en nom de tots aquells que han organitzat aquest acte i que hi participen en aquest acte. Un concert, recordem-ho, que és a benefici de la Caixa de Resistència dels docents de les Illes Balears. Van definir des de fa més d'un mes, perquè la seva lluita és la nostra lluita. Sobretot, amigues i amics, aquest és un concert a favor de la cultura, a favor de l'ensenyament públic de qualitat. I ara permeteu-me que no posi les obreres perquè he tornat bé. Els del TIL són 1.000, ja ho sabem, però nosaltres som 100.000. Això ha de quedar clar.